vídeo, Hola, bon dia, com esteu? Estem buscant informació sobre una planta que està en perill d'extinció i que només creix a la llagosta. La profe de bio ens ha dit que gravem tot el procés del treball. Jo no vull sortir. Calla, que està gravant! Ja ho he fotut tot i torno. Ja faig jo. La Icus oscaricus astral és una planta de la família de les lamiàcies. És molt coneguda gràcies als seus usos culinaris i medicinals. La Icus posseeix en les seves fulles glàndules que contenen olis essencials que reparen i regeneren les cèl·lules mortes del cos. La seva distribució geogràfica genèrica no és abundant. La trobem al Vallès Oriental, en concret al poble de la Llagosta. Neix i creix en indrets foscos i humits i normalment són difícils d'accés. Ja, però la profe va dir que feia anys que no se n'havia vist cap exemplar. Aquí hi ha la foto. Sí, és veritat. Jo faig una foto. Comparteix el grup. Ei, tinc una idea. Jo, sempre amb les teves idees. Se'ls diu, deixa'm parlar. I si ens organitzem demà i ens quedem davant de l'institut i anem a la fàbrica aquesta, amb aquest mapa que hi ha. Ja se la trobem. Vam estar parlant amb la policia i no ens ha donat permís per entrar a la fàbrica. O sigui que ja no podrem entrar allà. I després d'això vam estar investigant i hem pensat que podia estar en un altre lloc. O sigui que hem vingut aquí per anar a aquest lloc i gravarem el procés. Queixeu per tot. Ani, tens moments? Sí, jo sí, també. No ens separem, Va, ostres! Això? Pilar. Va, anem. Aixa! Vinga, no comencis amb les bromes, Aixa. Ei, nois! Veniu, Anem a buscar-la, Aixa. no ens separem. Aixa! Aixa! Aneu, correu! Aneu! Anem corrent! Anem! Què és això? Anem corrent! Anem corrent! Anem! Aneu, correu! Què? Què? Què és això? Salve el de l'Aixa. Sí. Aixa! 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 Puja! Aixa! Ha d'estar per aquí. No quiero que... Aixa! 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 Estàs? I si l'Aixa és a l'institut? Impossible, perquè l'Aixa mai es treu el vel. Doncs què fem? M'he caigut en una trampa. No sé on estic. Està tot fosc. No sé on estic. És una trampa, això. Què és això? El mataré. Què és això? El mataré. Estàs mort. Veieu alguna cosa? No feu soroll. Hi ha alguna cosa? És que m'ha semblat sentir algú aquí dins. Què és que hi ha algú?
Estem perduts. ¿Coneixes la historia de la bruja de la Sierra de Madrid? No. ¿De qué tracta? Nunca l'he vist. I aquestes coses no m'agraden. Deixa de decir cosas. Yo creo que sí, ¿eh? Coincidència. Anem? Merda, això no té bateria.